Veure gens en bicicleta o bé a peu per alguns dels barris de Cardedeu és un fet al que a poc ens hem anat acostumant. Es tracta de la policia de proximitat que l'any 2008 va començar a patrullar a l'Estalvi i Bellavista. Aquest dimarts vam anar a la presentació de l'unitat que ara cobrirà el centre i la Riera. A l'acte hi vam veure Pere Freixas, el regidor de Governació, que es va mostrar molt agraït i satisfet amb l'èxit d'aquesta proposta. Està animat, hi ha ambient, hi ha detencions, s'ha de perseguir gent, hi ha violències de gènere, i escolta, tots aquests nois ho estan fent. Ho estan fent. I si la patrulla són pocs, ve una altra patrulla. L'inspector de la policia local, Carles Grinyó, va explicar el funcionament de la nova unitat. Ens omple de més orgull. Una vegada estabilitzat el servei, el centre, la Riera i la Creu, passarem a tindre efectius en els barris del nord de Cardedeu. I això per nosaltres serà el tancament de la policia de proximitat. No serà ara mateix, perquè volem que els barris en els que ens assentem ara ho tinguem tot ben endreçat, però quan ja veguem que això sigui així, estic parlant potser d'un parell de mesos o no gaire més, desplaçarem efectius a aquests barris. Els agents d'aquesta policia tindran un horari cada dia laborable de 10 a 1 i mitja i de 4 i mitja a 8. A més, cada un d'aquests agents fa uns 2.000 quilòmetres l'any. Al final de l'acte es va obrir un torn de preguntes per resoldre els dubtes dels assistents. En aquest sentit, potser no sé si s'hauria de fer una mica de pedagogia, perquè el poble realment això ens donaria una mica més inclús de confiança a la gent. No sé estadístiques, però crec que la delinqüència amb atacs als centres comercials ha baixat i moltíssim. A més, Carles Grinyà va informar que el darrer pas que es tenia preparat era el d'impulsar la policia de proximitat motoritzada per la mida dels barris a Can Canyes, els Dominics i Can Mugent. De manera, els veureu anar en bicicleta.